Flix és un petit poble de Catalunya, situat a la província de Tarragona, més concretament al nord de la Ribera d'Ebre, i actualment té una població de 3.979 habitants. El més característic de Flix és el riu que l'envolta. En aquest punt, l'Ebre dibuixa un meandre força pronunciat i el poble es troba al mig. És per això que a Flix parlem de lo riu de dalt i lo riu de baix. I de ben segur que si vens a Flix sentiràs dir a Flix lo riu passa 2 vegades. A Flix parlem dient lo i xeic i tenim paraules tan curioses com aubergi, alego o marxiculí. I si vols marxar de Flix amb la panxa ben plena, recorda de tastar un dels menjars més típics que hi tenim, la clotxa. És molt fàcil de preparar. Només necessitaràs buidar un pa rodó de mig i afegir-li tomata i ceba al caliu, llonganissa a la brasa i sardina de casco. Així que, ja ho saps, si no et vols perdre res de tot això, visita Flix